Bé, bona tarda. És un plaer avui ser aquí amb tots vosaltres i compartir una experiència polièdrica, perquè avui, amb un fil conductor que és Montserrat Abelló, que segur que dona nom a la biblioteca del nostre institut, utilitzant aquest fil conductor, utilitzant fins i tot les mans, moltes vegades com a element referencial de l'autora, ens permet lligar diverses disciplines. Ni podem dir disciplines ni podem dir matèries. Ja sabem que, per desgràcia, moltes vegades encapsulem les coses, les hem d'organitzar d'alguna manera en un centre educatiu i ho fem per matèries, per departaments, per tipus de batxillerat, però la vida té més complexitats i té més arestes que aquesta simplificació que a vegades intentem fer, amb la bondat que intentem que tothom pugui aconseguir el seu nivell sumant esforços d'aquests departaments, d'aquests professors que s'impliquen, però sobretot pensant sempre en un objectiu que és cabdal, que els protagonistes i les protagonistes són els alumnes. Al final, el professor, la professora, el que fem tots és posar la millor part nostra, com a docents, per aconseguir que hi hagi un producte o una finalitat que doni sentit, que no sigui estudiar per estudiar, sinó que tingui un sentit final, que tingui un sentit d'aprenentatge i que sigui el que ara en diuen competencial, i que és del que havíem fet més o menys tota la vida, però que ara tenen noms diferents. Per tant, com que això ho tenim, avui el que toca fer és felicitar-vos. Felicitar-vos al professorat, felicitar-vos a tots i totes els alumnes que heu participat en aquest multiprojecte, perquè és molt important. Per què és important? Perquè al final veure com les evolucions, les assignatures, som capaços de generar un espai cultural on la creació és l'element singular que enllaça, com aquests fils vermells que enllacen les mans de la imatge de Montserrat Abelló, d'aquestes mans simbolitzades, com aquesta mena de contínuum que ens permet relligar-nos, ens fa veure que aquesta mena de globalitat, aquest producte multiproducte que és el que tenim avui, tenim exposicions, tenim referències a les avantguardes, tenim referències al dibuix més clàssic, més tradicional, quan anem a dalt a veure com treballen els companys del departament de dibuix, sempre veus que estan allí amb els cavallets, el departament de llengua i literatura catalanes, en aquest cas també ficant els textos, aportant la visió, la poesia, la música també de la poesia, com podem lligar música, imatge, grafisme i tot aquest multillenguatge que avui veiem aquí, en vídeos, en tots els suports, tot això fa que la paraula creació avui tingui més sentit que mai. Per tant, la més sincera enhorabona i moltes gràcies a tots per fer-ho possible. Avui les paraules no se'ns quallen a la boca, cauen com fulles, mortes, deixalles de sentiments i d'esperances. Sento com goteja la por, cau lenta, amb unes paraigües. Drets a la plaça, uns als costats dels altres, cridem i ajuntem les mans. Després restem silencioses, com elles, com ells, amido la meva pròpia feblesa. No hem parlat de res. Ens hem assegut mirant-nos. La primavera era un espai somor, però un estiu que tot just començava. No hem parlat de res. La maduresa dels nostres esguards era ben plena de paraules. Tot és un immens buit. Recordar voldria tants noms que ja no retinc, i la nit esdevé cada cop
més fosca, més misteriosa, amb l'encès espès de flors esfollades, de nines esventrades, de retaules vivents, de terribles imatges de pobles vençuts, de cossos llançats a fosses comunes. I voldria tenir el do de poder aplacar-ne crudor, de cridar sense fre, d'oblidar tanta impotència. I aprenc a dir que no. Amollo en la nit la veu amarga o la veu esperançada. I aprenc a dir que no, que ja no és temps ni de cercar excuses fàcils. I aprenc a dir que no. Plantar sobre la terra els peus, ja no tenir por, sentir com puja la saba, amunt, amunt, créixer com un arbre. A la seva ombra aixopluga algú, que també se senti sol, sola, com tu, com jo. Ens movem entre somnis a la recerca d'una nova tendresa. Visc i torno a reviure cada poema, cada paraula. Estimo tant la vida que la faig meva moltes vegades. Aquests són els alumnes de segon de batxillerat, d'arts escèniques, un grupet, tots han treballat el mateix durant el primer trimestre, perquè Montserrat Abelló deia jo tot ho dic en poemes. I des del centre el que hem volgut és agafar aquesta idea i per això una mica l'exposició, una mica recollir, com deien abans les paraules del director, que cada matèria hem intentat expressar des de diferents llenguatges per anar una miqueta més enllà. O sigui, ella ho explicava tot en poemes i nosaltres ho hem volgut intentar explicar portant aquest granet de sorra des de les diferents matèries. Els alumnes de segon de batxillerat, aquesta és la posada en escena que van fer amb aquests poemes, a partir d'una tria prèvia, o sigui, els vaig donar una selecció de poemes i ells en van triar uns quants. I la idea que feia cada grup era muntar una mica el que amb ells els havia arribat, el que havien sentit, quines vivències els transmetia. I a partir d'aquí hem fet aquest muntatge. N'hem vist un, la resta de grups que hi havia a classe n'han fet d'altres, i després, també des del Departament de Català, s'ha treballat a primer debat. El primer debat s'ha fet una aproximació al que és l'autora, al poemari d'aquesta autora, de Montserrat Abelló, una mica per també donar suport, per donar a conèixer, per entrar després a poder treballar-ho des dels diferents àmbits. I també no em puc deixar que aquest any també hi ha hagut una companya que ha portat un treball de recerca i el producte final ha estat un poema musicat. Tant el que és l'actuació que acabeu de veure com el poema musicat el podeu veure a l'exposició també enregistrat, perquè això es va dur a terme les segones jornades de Montserrat Abelló, que es fan precisament a la biblioteca del centre. I aquest és l'àmbit del Departament de Català i d'Arts Escèniques i passo la paraula a la resta de companyes que ho han treballat des de diferents àmbits. Per la part nostra, del Departament de Dibuix,
parlin i expliquen una mica el que han fet en les diferents disciplines que estan treballant. No? Així que les dono la paraula, si voleu explicar una mica. Nosaltres, nosaltres tres hem participat des de l'assignatura de disseny a compondre el que és el catàleg i els cartells i les coses vistes cara al públic. I jo personalment he fet la contraportada. Nosaltres dos vam fer el cartell i el que és la portada, també la invitació i catàleg vam fer-ho entre tots. Vam haver d'organitzar-nos unes 33 persones per grups per poder acabar de composar un catàleg que al final és el que està allà exposat i va quedar bastant bé per les expectatives que teníem. Jo també he participat en la part de disseny i també en la de llenguatges artístics, que és tota la zona aquella que veieu allí. I en aquella zona està exposada tot el que hem fet sobre la Montserrat Abelló i les diferents maneres que hem utilitzat per representar els seus poemes i són aquelles. Jo per part he treballat més la part de llenguatges artístics contemporanis amb la Eloïsa. Hi ha diferents obres, com hem dit, tot inspirat en la Montserrat Abelló. Hem fet des de poemes d'Adà, que són a partir de poemes de la Montserrat Abelló, hem creat uns altres desordenats. També hem fet a partir d'una capsa, hem il·lustrat els seus poemes i cadascú els ha volgut interpretar com ha volgut. També amb la seva firma, cadascú els ha il·lustrat com ha volgut. I ha sigut tot molt a la interpretació que ha volgut cadascun i amb les seves pròpies idees. Dues ratlles que s'entrecreuen i tu, plantada, allà, al vell mig, sense saber on dirigir-te. Un camí, un altre camí, dues ratlles que s'entrecreuen i tu plantada allà, al vell mig, sense saber on dirigir-te. Un camí, un altre camí, dues ratlles que s'entrecreuen i tu, plantada, allà, al vell mig, sense saber on dirigir-te. Un camí, un altre camí, dues ratlles que s'entrecreuen i tu allà plantada, al vell mig, sense saber on dirigir-te. Un camí, un altre camí, dues ratlles que s'entrecreuen i tu plantada allà, al vell mig, sense saber on dirigir-te.
idea. Val? Segurament vosaltres teniu una idea mental d'un poema, però com ha arribat explica com hem arribat al moviment. A més, ella ha fet la il·lustració del mateix poema. Per tant, millor que ella ningú ho ha explicat. Va. Bueno, doncs, com ha dit la Lara, nosaltres hem ballat un poema de la Montserrat Abelló que dins ha estat exposat i doncs hem arribat a fer aquest ball a partir d'aquests poemes d'una tria i el poema parla sobre uns camins i per això al principi hi ha una persona que està allà al mig i nosaltres com que comencem a caminar i és com quan parla de no saps on dirigir-te i és aquest dubte dels camins i crec que ja està. A continuació farem un altre ball amb l'altre grup de teatre i aquesta cançó doncs, no és a partir d'un poema de Montserrat Abelló, però l'hem volgut afegir perquè té com una vibra semblant a aquesta i és com amb les zones del mar. Ja està, ara sí.